Vichy Catalán t'ofereix aquest espai. La directriu europea Energy Performance of Buildings estableix que el 2020 tots els edificis de nova construcció hauran de ser de consum pràcticament nul i l'energia que necessitin haurà de procedir de fonts renovables i ser produïda in situ. Això significa que els edificis integraran sistemes de generació renovable i hauran de complir una sèrie de característiques arquitectòniques per a ser el màxim d'eficients possible. De tots els sistemes renovables, les tecnologies solars són les que poden oferir una millor solució a aquest repte de futur. Daniel Chemisana és professor de física a l'Escola Politècnica Superior de la Universitat de Lleida i director del grup d'investigació de sistemes dinàmics aplicats a l'energia solar. Per obtenir una millor eficiència dels sistemes basats en l'energia solar, des de la Universitat de Lleida s'estudien els sistemes de concentració òptica, els sistemes fotovoltaics i els sistemes de transferència de calor per optimitzar els processos de generació d'energia i ampliar el ventall d'utilització de l'energia solar tèrmica. Sería poder utilizar la energía solar térmica tanto para calentar como para enfriar. Y si además tenemos en cuenta las propiedades de la energía solar fotovoltaica para generar electricidad, tenemos una trigeneración, es decir, generación de luz, de electricidad, generación de calor i generació de frío. L'objectiu és desenvolupar sistemes renovables instal·lats als mateixos edificis que permetin ser energèticament autosuficients, que estalviïn els costos del transport de l'energia i que siguin viables econòmicament. Los sistemas de concentración óptica en edificios tienen algunas aplicaciones ya existentes, digamos, en un número muy limitado en algunas zonas de Estados Unidos. Aquí en España también y en Cataluña tenemos algunos edificios donde ya incorporan sistemas de concentración, pero de muy baja concentración. Es decir, a medida que aumentamos la concentración, las propiedades positivas de este efecto aumentan, pero los requerimientos también aumentan. Entonces es difícil el balanceo de aumentar el nivel de concentración y también sufragar o satisfacer los requerimientos que tiene el sistema. El 40% del consum energètic europeu està centrat en el consum dels edificis, unes infraestructures que el 2020 haurien de ser autosuficients, segons marquen les directives europees, una visió de futur totalment compartida amb la comunitat científica. Todos los investigadores del grupo, quiero decir, no concebimos otro futuro en el que los sistemas de generación renovables no estén incorporados en edificios. Quiero decir, consideramos que es totalmente necesario, por eso trabajamos con el interés que trabajamos, para poder conseguir sistemas que sean eficientes, sistemas que sean sencillos desde un punto de vista técnico, para que de esta forma los edificios sean más sostenibles, generen in situ y esto nos haga que tengamos, en definitiva, la sociedad tengamos un futuro más versátil, más posible y mejor. Vichy Catalán t'ofereix aquest espai.